Serveis Mèdics Penedès us ofereix aquest espai. Què tal? Benvinguts al Parlem d'Hoquei un dimecres més amb aquest programa que avui ja us anunciam. Tenim un convidat de luxe que sempre ens agrada tenir-lo cada temporada, com a mínim una vegada. I ell ens ho respecta i accepta la invitació. Us el presentem ràpidament perquè el tenim a la nostra esquerra. Guillem Cabestany, benvingut. Moltes gràcies. El seleccionador estatal. Bé, no sé si aquest europeu que s'acosta ara pel juliol... El Guillem s'hi juga més que alguna cosa. Bueno, en qualsevol competició, quan parlem d'aquest nivell, tots ens hi juguem. L'objectiu és guanyar, per tant, quan no es guanya, pues, la gent té el seu dret a donar la seva opinió, igual que el president de la Federació Espanyola o els presidents dels clubs que ara estan jugant el tram final de la temporada. No tinc aquesta sensació, jo faig la meva feina independentment dels resultats, intentant fer-la el millor possible, i evidentment que després hi ha uns resultats que qui li toca prendre decisions li toca decidir. Però encara tens contracte, no diguéssim? Sí, jo tot aquest any i fins a finals d'any que ve, sí. Tot i que saps que els contractes es poden rescindir... Sí, toco fusta, fins ara no m'ha passat mai, però per què no? Pot ser, hi ha situacions que es donen a tots els clubs. Avui farem tertúlia amb el nostre company l'Eric Guijarro. Eric, benvingut. Molt bones, com estem? Avui tenim el seleccionador. Exacte. No l'apretem massa, no fos cas que... No, tractarem bé. No volgués tornar a venir, Jaume Oquera, benvingut. Hola, bona tarda. El Noia fa la feina i elimina el Reus. I jo digui que ben feta, Sí, senyor. Una gran eliminatòria. Vam tornar a veure el Noia que estàvem acostumats a veure a principi de temporada. Tant a Reus com a Sant Sadurní. Hi ha hagut partits entremig que no s'ha complert el que s'esperava, però bueno, la Lliga és llarga, hi ha aquests alt i baixos, i aquesta vegada ha fet dos grans partits amb un equip que també juga molt bé. Sí, senyor, ja ho dèiem, que els quarts de final per nosaltres era el partit més bonic i efectivament ho va ser. Ara el seleccionador confirmarà que també hi era la grada. Però al final, potser els entesos diuen que el fons d'armari, entre d'altres coses, li ha donat al Noia un punt més. Sí, jo crec que el fons d'armari, el públic, jo crec que va ser un afegit, les ganes de voler superar allò que semblava que s'havia amagat una mica o no estava a l'alçada que estaven acostumats a ratllar. I tot això jo crec que ha anat influint. Aquella setmana que van parar, van recuperar cames, van recuperar sensacions, jo crec que tot això ha influït. Guillem, dèiem, els quarts de final era el més anivellat, de fet era el quart contra el cinquè, i efectivament, tot i que després podem veure el Barça que va patir el coll, altres coses, però... I el més bonic, no? Sí, d'entrada, els dos equips que van quedar allà al mig d'aquests vuit, eren dos equips que aspiraven a intentar estar una mica més amunt, i el quedar allà entre el quart i el cinquè s'havien d'enfrontar entre ells, i estava claríssim que seria uns quarts de final igualadíssims, i així ho han sigut. El passat, quan arribes als play-offs, les dinàmiques compten una mica, però és veritat que quan arribes al play-off després d'una temporada llarga, i aquesta temporada ho ha sigut molt, perquè a més hi ha hagut el Mundial pel mig, pot fer d'un dia per l'altre canviar la tendència, i un equip que en un moment sembla que estigui malament, de cop i volta una victòria et canvia l'estat d'ànim de l'equip, i va ser justament el Noia una victòria a Reus, quan semblava que el Noia no arribava molt bé, en un estat molt bo, va canviar la dinàmica i 2-0, per la via ràpida, s'han plantat a semifinals. Tots quatre per la via ràpida. Sí, i de fet, parlant amb el Pere abans de començar la sèrie, fins i tot sí que es desprenia, no? Potser aquest canvi de xip, oblidar una mica el que havia estat aquest principi d'any, el 2023, els primers mesos, borrón i cuenta nueva, i escolta, comencen els play-offs, és una altra història, i el veiem optimista, no? I al final aquest optimisme s'ha complert, sobre la pista s'ha vist. Bé, no... És un luxe, com dèiem, tenir el seleccionador aquí. De fet, com que és penedesenc,
És un luxe i un privilegi, sempre t'ho dic, em faig repetitiu, però, però m'agrada repetir-ho, perquè qui sap en un futur quin seleccionador tindrem, tant de bo que Guillem Castany ho sigui per molts anys. O no. Tant de bo. Però Guillem, ara sí que hem de tirar una mica enrere, abans de parlar a l'europeu, que és pel que t'hem portat, no? Que és el més imminent, que serà el juliol, ara en parlarem, però hem de tirar enrere, perquè, home, volíem parlar una mica del Mundial, no? El Mundial Argentina, on realment, a veure, aquí no trobàvem ben bé la paraula, si decepció, si fracàs, si desil·lusió, no? Sí. Clar, una cinquena posició per una selecció que està acostumada a guanyar, en principi, Guillem, va ser una decepció. Sí, evidentment. El mal rotllo, per així dir-ho, ens el vam emportar cap a casa i va durar dies. Jo puc estar defensant que l'equip va preparar bé el Mundial, que inclús et diria que el joc no va ser molt dolent, però al final, quan la selecció espanyola queda cinquena en un Mundial que feia, em sembla que molts anys que no havia passat, no compleixes les expectatives, està claríssim, quedes, parlant clar, últim dels cinc favorits, i això fa mal. Personalment, fa mal als jugadors, a l'equip, a la federació, però bé, després et toca com a entrenador reflexionar sobre com han anat les coses en la prèvia, en la preparació, en la competició. Nosaltres els dos partits importants que vam jugar contra Argentina i contra França, vam estar a remolc gran part dels dos partits i no vam trobar aquell estat de que el jugador d'encert de qualitat, com per exemple el noi ha trobat aquests dos últims partits, com perquè els detalls, que els detalls no vol dir que no siguin importants, quan parlem de detalls sempre són els moments importants, les boles parades, les ocasions, la porteria... Aquella tranquil·litat d'anar per davant al marcador, per exemple, el neguit que vau tenir en França, que sempre remolc... Sí, jo penso que contra França, traient una mica de precipitació, que no deixa de ser lògic, perquè el marcador va anar en contra durant tot el partit, et mires el partit fredament i dius, ostres... Hem dominat la major part del partit i França ha tingut una eficàcia molt alta, té jugadors perquè pugui passar això, ho sabíem, i era part del joc. I la competició va ser molt cruel. Va ser cruel el perdre el primer dia amb Argentina, perquè ja ens va portar a uns quarts de final molt complicats. Exacte. Estàvem en un grup teòricament senzill, que tenia el grup, l'altre grup, Itàlia, Portugal i França, feia que el segon de grup toqués un tercer bo, diguéssim. Exacte. Bueno, doncs tots aquests detalls va fer que tinguéssim uns quarts de final contra França, que sabíem de la perillositat, no vam tenir el punt d'encert, des de la banqueta, des de la pista, assumir-ho i reflexionar i tornar a pensar com podíem millorar l'equip, que això és el que intentarem ara, i intentar treure millors resultats. El que sí que no canviarem és les ganes d'intentar jugar bé a l'hoquei, d'intentar anar per la victòria, que possiblement en algun moment donat això inclús ens va poder perjudicar. Mires els partits del Mundial, els repasses o de competicions així, i a vegades els equips que no tenen molt de temps per preparar-se acaben fent un joc molt pràctic i molt pragmàtic, i nosaltres ens agrada jugar a l'atac i jugar bé. Jugueu a l'atac, traieu-li temes a Guillem del Mundial i així a l'atac. Sí. Contractes a banda, i has dit que tenies, que encara et quedava. Tornant d'allà, vas patir per dir ara arribaré a casa i em trauran de seleccionador estatal? Jo no ho he patit mai, ni a la federació ni en cap dels clubs on he estat, senzillament perquè tinc la consciència molt tranquil·la de com treballem, i parlo en plural, no jo, sinó tot l'estaf que en cada moment m'ha anat acompanyant, i per tant tinc la consciència molt tranquil·la. Evidentment que és una possibilitat a la federació, al Porto o al Vendrell, que són els tres equips que hi ha, el Breganze, els quatre equips on he estat, i no m'ha passat mai, però quan jugues aquest rol d'entrenador sempre hi ha aquest risc. Evidentment que una cinquena posició en un Mundial, reconec que feia anys i anys que no passava i podia portar aquestes conseqüències. De seguida vam parlar amb el president i els directius de la federació que tenim contacte el dia a dia,
pel treball i per la feina feta estaven contents i continuem endavant en aquesta aventura i aquí estem, a continuar donant guerra. Una mica, després de tot aquest temps, de país sobretot, no? Un cop com, és, com va ser el del Mundial, de cara a aquest, aquest campionat, ara a l'estiu, una mica, quina és la via, la manera per intentar tornar a estar allà i lluitar sí, pel títol? No fallar tants penals. No, ara em parlarem. Sí, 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 també. Nosaltres, no, no, jo, evidentment, he donat moltes voltes i hem revisat els partits. Mirat, Sí, evidentment. Ah. I li dones moltes voltes i busques a vegades explicacions on no hi són, no? I és el que estava comentant una miqueta. A nivell de joc, poques coses canviarem. Sí que hi ha una tendència general al món de l'hoquei i de l'esport, que cada cop l'esport d'alt nivell té una exigència física tremenda en tots els esports. I llavors un dels temes que pensem que podíem intentar buscar alguna cosa més era en aquest apartat d'un equip amb molta força física, això per un costat, i després, per l'altra banda, a nivell tàctic, pues, hi ha alguns detalls que ara no explicaré, però que creiem que podem millorar la pista, però et reconec que no hi ha grans canvis a fer a nivell de joc, perquè estàvem molt contents el dia abans de viatjar cap a Argentina, menys per un detall, que se'ns va lesionar el Toni Pérez de Calafell a l'últim amistós, i això ens va tocar bastant l'equilibri de l'equip, perquè el Toni Pérez era una peça molt concreta dins el nostre joc, sí, i això ens va tocar una mica els esquemes, però penso que després vam ser fidels al nostre estil i vam complir bastant bé, i això és el que intentarem repetir amb alguns canvis o millores a l'estil de joc, a la manera d'entrenar i de fer les coses també intentarem millorar per intentar estar més preparats i enfrontar França, Portugal i Itàlia, repetir, sobretot, de la millor manera. Xavi. Repetir i guanyar el títol, eh? També potser mantenir aquesta paciència en aquests moments, en qualsevol esport, eh? Després d'una derrota així és complicat, mantenir aquesta paciència... Sí. Com ho fa un entrenador? No, un famós entrenador del Real Madrid, el Toixec, després d'una roda de premsa va dir... Quan acaba el partit ho canviaries tot. Exacte. Amb altres paraules ho va dir, eh? El dilluns, dimarts en canviaries dos o tres, el dimecres quatre o cinc i el diumenge següent jugues amb els mateixos, no? Bé, doncs, després de reflexionar-ho, hem pres algunes decisions en forma de llista, ara en forma de canvis. Exacte. A l'estaf tècnic, dins de l'estructura de l'estaf, a mi no m'han canviat, però hem intentat també moure peces i això és el que intentarem, renovar-nos una miqueta i aportar un gran més de sorra al nivell de joc, a l'esperit d'equip i intentar fer-ho una mica millor. Amb les boles parades també, perquè al final, al cap i a la fi, és el que ens va deixar fora. És l'última pregunta que t'havia de fer, sí, abans de tancar el tema del Mundial, no? Sí, sí. Clar, els penals, no? Sí, sí. Arriba la tanda de penals en França, tens 5 penals, sí. Clar, entens que tens els millors jugadors. Tu, com jo, les he mirat 10.000 vegades, sí, aquests llançaments. Sí, sí. N'hi ha? Jo, els teniu primer, la primera, els teniu assajats? Mira, estaven decidits els cinc llançadors? Evidentment els teníem assajats, teníem estudiat el porter rival, els jugadors rivals. Se li busca l'aixella constantment o no? Era un de... Aquí hauria de venir el Roger Molina, que és l'entrenador de porters, i defensar la teoria, el que passa que, evidentment, com es pot també comprovar en moltes competicions, no és el mateix preparar-ho a l'entrenament en fred que en situacions d'estrès. Els jugadors, evidentment, que la millor de les intencions sabien el que havien de fer o el que volien fer. A vegades això és un joc a dos bandes, o de tres bandes. Jo, l'entrenador de porters, el jugador... L'entrenador de porters no només treballa amb el nostre porter, sinó també estudia els porters rivals, els tiradors rivals... Tot ho teníem estudiat, al final va ser un 1-0, que és el que... El primer s'ha acabat. Sí, últimament se n'acostumen a fer més, no un 1-0, i els vam tirar malament, bastant malament, i no vam estar aquest punt encertat. Vinga, la llista. Guillem, va, ara tirarem així en bala. Carles Grau i Candi Ballar de porters. Ens aturem aquí ja, perquè ja, clar, les primeres preguntes... Candi Ballar no està lesionat, perquè amb el Reus no ha jugat. Comencem pel principi. Carles Grau, Candi Ballar,
i Blai Roca serà el tercer porter, wow, que ens acompanyarà als entrenaments. No estarà a la competició, però si hi hagués algun problema, amb el Càndid Ballar, que ha estat aquestes últimes setmanes lesionat per una rotura fibrilar, però el Càndid ara ja ha començat a entrenar, en uns dies ja estaria a punt per tornar a competir, i evidentment que si el convoquem no és per aquesta lesió, sinó per la trajectòria que porta ja aquests darrers anys i la regularitat que ens ha anat demostrant. El Càndid ja està bé, eh? I el Càndid ja està a punt d'estar bé i esperem ara que... Porters, qui falta? No, els dos que hi havia, perquè no hi són. Els dos que hi havia, Sergi Fernández i Xavi Malián. Bueno, mira, a la llista t'he de comentar que abans d'escollir ja hi havia dos jugadors que estaven fora de la llista per motius familiars, que han de ser pares justament a aquelles dates i per gestió familiar, que és el Mali, el Xavi Malián i el Toni Pérez. I, per tant, el Mali no entrava ja dintre de la possible convocatòria. I a partir d'aquí hem escollit el Carles i el Càndid perquè pensem que no només a la porteria, sinó a nivell d'equip, completarem l'equip que volem per anar a l'europeu. De porters, alguna pregunta? Sí, de porters, sí, de porters, que jo també tinc una altra pregunta. A veure, el Barça juga Sergi Fernández bastant més que Carles Grau i agafes Carles Grau. Sí, el Carles, mira, nosaltres en aquests dos anys hem tingut tres porters a la selecció, a part del Martí Serra, que també ens va acompanyar a Paredes, a l'europeu, i els tres, evidentment, tothom els coneix i tenen plenes garanties. Ens va saber molt greu deixar el Carles fora a l'europeu, igual que ara ens sap greu, evidentment, deixar el Sergi Fernández fora. El Carles té, pensem que les mateixes, no diré més ni menys, perquè són tres porters que jo considero que estan a nivell top mundial, i l'aposta aquest any és pel Carles. Volem tenir un porter amb tota la confiança sobre les seves espatlles i que estigui tranquil, sapiguem que és el porter, en principi, titular. El Càndid, atenció, que tenim un porter, evidentment, de totes les garanties per si se'l necessita. Si se'l necessita, sí, llàstima d'aquesta lesió, que l'ha perdut durant les últimes setmanes, però tenim, evidentment, una gran porteria. De porteria, acabo ja de porters. Una pregunta i una curiositat. Aquesta no te l'he fet ni a fora de... D'antena, vinga. No, clar, porters a la Lliga Espanyola, per cert, hi ha molt bons porters. Tu has dit Martí Serra, també. Sí. Hi ha un altre nom que no ha sortit, però que el vull treure, Gerard Camps. Clar, no sé si hi ha algun inconvenient que el Gerard Camps sigui fill del seleccionador català. T'ho havia de preguntar, Guillem. És tan senzill com nosaltres al Nadal vam estar fent uns entrenaments... Mira, l'hoquei té un problema, que no tenim, durant la temporada, no tenim espai on poder experimentar o provar jugadors i ajuntar-los i veure si aquest jugador s'entén amb aquest altre i, ostres, aquest jugador ens podria millorar amb qui ens va competir al Mundial o a l'Europeu. Tot i així, vam aconseguir esgarrapar tres dies d'entrenaments, aquí a Vilafranca els vam fer, i un dels porters era el Gerard Camps. Evidentment que el Gerard és un dels porters que ha fet una evolució molt gran en els darrers anys i ho està demostrant. Calafell, la temporada que està fent, sí, evidentment. Un artífex també és el porter. Sí, evidentment. Mira, no m'amagaré de dir que tenim, penso jo, tres porters a nivell top i després ja ens estan apretant molt el Càndid, el Gerard, el Blai, el Martí Serra, que són... Crec que aquests podríem... És el grupet, ostres, ara... Aquí en calent em deixaré algun i quedaré malament, però segurament aquests grupets són els que venen al darrere i al final és qüestió d'escollir i hem escollit el Càndid, que penso que ha fet els prou mèrits. I el Llevarola perquè no el pots convocar, perquè ja és massa gran, però que si no també el podries convocar. També. Que és un gran porter. El Girona s'ha salvat en part gràcies a ell. Vinga, jugadors, que només parlem de porters. Xavi, els que has convocat tu, Xavi Barroso, Roc Pujades, Nil Roca, Marc Grau, Pau Bargalló, César Carballera, el Martí Casas, el Marc Julià, que entra pel Ferran Font. El Ferran Font no el convoques perquè està lesionat, oi? Tot i que juga amb l'Sporting. Sí. I, en principi, algun reserva més? No, aquí serien tots, eh? I has dit el Roc? Sí, el Roc Pujades l'he dit, sí. Bueno, sí, el Ferran... Mira, la llista és... El Ferran, sí. Crec que l'has dit tota.
Hi havia el Ferran dintre, estava el Ferran dintre la llista, i el Ferran està jugant amb una lesió que està arrossegant des de ja fa temps. Evidentment, els jugadors són dels clubs i el club decideix intentar exprimir-lo fins a final de temporada. Aquesta lesió, quan vam fer la convocatòria, semblava que estava controlada. Amb els dies que va haver a continuació, més que entrenaments, partits, perquè ara estaven competint Final 8 de la Champions i llavors ja van arrencar amb el play-off. Aquesta lesió s'estava agreujant una miqueta, metges de l'Sporting, metge de la Federació Espanyola, entre tots, i evidentment el Ferran aquí és qui té l'última paraula a dir, decideix que s'ha de parar per recuperar bé la lesió, per poder estar bé al principi de temporada l'any que ve amb l'Sporting. Doncs déu-n'hi-do, abans d'ahir va fer dos golets. Sí, a vegades els jugadors, els aficionats, els que estem fora, si se sapigués tot el que passa dins el vestidor durant les setmanes, a vegades els jugadors i els entrenadors forcem situacions que poc tenen a veure amb la salut de les persones i moltes vegades quan se sap o la gent no sap el rendiment que té la gent o els motius, els per què, doncs a darrere a vegades hi ha explicacions. Si ho sabéssim tot, Guillem, seria més avorrit. No caldria, no? No, caldria, seria. Tenim també el Martí Casas, no?, en aquesta llista, després de la temporada brutal amb el Calafell, no? Sí, el Martí l'any passat ja... No és un Toni Pérez, tu dius, no tens un Toni Pérez, un tio d'àrea, no? Doncs evidentment és el seu perfil i és un jugador que l'any passat tenia ja molts números d'haver entrat a la llista, però va estar durant molt de temps arrossegant una pubàlgia, va estar tenint un últim any a Forte di Marmi no del seu màxim nivell, i llavors vam decidir que no estava en el seu millor punt. Evidentment, la temporada que ha fet parla per si sola. I tant, i espera't. Sí, i s'ho mereix. Absències de jugadors, no? Absències, destaca amb la llista que vas fer pel Mundial, sobretot Ignacio Alavar. Sí, l'Ignacio no estava, no vam decidir, evidentment, quan decideixes fer canvis, introduir jugadors que creiem que s'ho mereixen, com pot ser el Marc Grau, el Martí, el César, o la porteria també, que ja n'hem parlat prou, alguns han de sortir-ne, no? I una de les decisions és el Nacho. El Nacho, durant les dues competicions que ha estat amb nosaltres, ha sigut un jugador fonamental. Decidim sacsejar l'arbre i posar altres jugadors. Li ha tocat amb ell, és un jugador que està evidentment en un nivell altíssim, però en aquesta edició s'ha quedat fora. Dava Torres, l'altra absència de l'altra llista. Són canvis que fas. Sí. Mira, els dos jugadors més davanters, més interiors, un ja quedava fora de la llista, que era el Toni, l'altre era el Dava. Hem decidit incloure el Martí i el Marc, que s'ho mereixen, penso, igual o més que els altres, i per això estan a dintre. No vagis massa cops de Corunya, doncs, aquest any, no sé. I ja jo volia afegir tres noms més, que em podrien, com sempre, quan vas venir l'última vegada, també, sempre podríem treure molts noms. Jo hi ha noms que te'ls trec sempre. D'Itàlia no seleccionar ningú. Hi ha un Jordi Mendes que per segona temporada està fent 50 gols a la Lliga Italiana, que gairebé, i em sap greu, estan dient, ja que Fidel Edo Castro estava dient-ho, que és millor ja que la Lliga Espanyola, la Lliga Italiana. Jordi Mendes, Àlex Rodríguez, Oriol Roca. Són tres noms que... Oriol Roca? No, Nil Roca. Oriol Roca. No, el Nil. El Nil? Sí, està en la llista. El Nil està seleccionat? Sí. Doncs me l'he deixat, perdó. Ja m'ha semblat que te'n deixaves un quan vas dir la llista. El Nil està a dintre. Sí, el Jordi és un altre dels jugadors que va estar aquí al Nadal entrenant amb nosaltres i el anem seguint. Sabem de la seva capacitat de fer gols i això ningú ho posa en dubte. Evidentment que quan escollim jugadors, la part golejadora és una d'elles, però també mirem la resta d'aspectes del joc i hem decidit col·locar-hi d'altres, igual que l'Àlex, també és un jugador que té un desequilibri brutal i els seus números també estadístics així ho demostren. És un jugador que en aquest apartat, tant d'assistències com de gols, suma i molt, però decidim portar altres jugadors que potser en número de gols no en sumen tants, però en altres aspectes del joc creiem que ens donaran l'equilibri que volem. Això saps que sempre passarà, no? Sí, i al final no busquem jugadors singulars, sinó que busquem crear el millor equip possible.
Ens queden 3 minuts ja, perquè sí que m'agradaria saber una mica la teva opinió de la Champions. Vas anar a Portugal, final a 8, el Barça es queda a les semifinals i guanya el Porto. Sí, mira, és una mica allò que dèiem, no? El Porto, que dèiem del noi a l'inici, no? El Porto arribava en un moment anímic bastant dolent, perquè estaven tenint, fins al Nadal van seguir amb la dinàmica que portaven de l'any passat, que ho van fer genial i van guanyar la Lliga, i a partir del gener han sigut estaven sent molt, molt irregulars. Però la Champions, igual que un play-off de Lliga, igual que un europeu, és qüestió de dinàmiques. El primer dia jugaven un partit Benfica-Porto, que era a vida o mort. Com una final, gairebé. Sí, podia ser a nivell d'una final. Passa el Porto, energia màxima, i llavors ja estàs a un pas de jugar una final. Amb el Barça crec que van fer un molt bon partit. El Barça penso que va estar també en un molt bon nivell, però el punt d'encert en aquests partits, segur que el Barça també es mereixia jugar a la final, el punt d'encert va fer que el Porto es plantés a una final contra un rival que va anar donant la sorpresa a l'altra part del quadre, i que, com dèiem, no, abans, fons d'armari, no, el Balongo segurament no té el fons d'armari que té el Porto, i 3 dies consecutius el Balongo va jugar divendres, dissabte, diumenge. El diumenge el Balongo va arribar molt, molt ofegat. Ara que han començat les semifinals del play-off de Portugal, i el Benfica s'hi ha venjat ràpid, el primer partit 5-0. 5-0, un rock estel·lar, eh? Sí. Per tant, bé, serà divertit. No, és una eliminatòria, evidentment, també que podia ser una final, i que és d'un nivell màxim, i el Benfica, evidentment, que segurament tenia moltes ganes després de la Champions. Una cosa més, el Sant Just és l'últim equip que acompanyarà el Mataró i el Ribas a les Lagunes la temporada que ve. Potser, tant de bo m'equivoqui, els candidats a tornar a baixar. És trist, però és així, els que pugen. Aquest any, al final, els tres que van pujar han tornat a baixar. Sí, és una mica la tònica. O reforcen bé, que no sé com es poden reforçar, però vaja. López, Edu Fernández... El problema és això, que els equips que ja saben que són dalt ja van fitxant abans. Exacte. I els que pugen ara, el Sant Just serà el que tindrà més problemes per fitxar. Ja has vist quin equip està fent el Vilafranca, no?, per la temporada que ve. Home, està fent un equip d'Hockey Lliga, i esperem que li vagi bé, perquè un dels reptes dels equips que pugen és el primer any, és mantenir-se. És molt important. I quan acabes aquestes alçades, no t'esperes pujar, llavors ja no tens la plantilla reforçada de cara a l'any següent, tens molts números de baixar, i això li ha passat als tres que van pujar l'any passat, i és la feina que tenen els tres que pugen aquest any. Que ens deixem alguna cosa? Ens deixem alguna cosa? No, ja ho veig. El rellotge ens diu que ens deixem segons, ja que... Ens en deixem moltes. De coses. La setmana que ve parlarem més extensament d'aquest noia, perquè encara manté viu. Ara amb el Barça, dos partits aquest cap de setmana. Divendres a les 8:15. Sí, Palau. I diumenge a les 12:30. Palau també. Esperem que la tele no ho canviï. Molt bé. Semifinals boniques, no, Guillem? Home, molt xules, i més... Barça-Noia, Liceu Calafell. Reflexió i votació. Ens agafen a prop, que així les podem anar a veure. Guillem, ja hem dit un privilegi, un honor, però, com sempre, l'última paraula, un luxe tenir-te aquí, Guillem. Molt bé, doncs moltes gràcies. I moltes gràcies per haver acceptat la nostra invitació. Moltes gràcies. Molta sort per l'europeu. Esperem tornar amb l'europeu guanyat. Encara no s'ha dit on es juga, serà Sant Sadurní, el juliol, quan comences el planning, quan els convoques, perquè clar, això... La setmana del... No, quan acabi la Lliga, donem 4 o 5 dies de descans, i el 26 de... Tenim 3 setmanes d'entrenaments i la competició. Tota la sort del món. Moltes gràcies. I amb el títol, eh? Moltes gràcies. Eric, un plaer. Fins a la propera. Aquí estaré. Jaume, setmana que ve, parlem del noia. Aviam si tenim un convidat que a vegades... Vinga, va, aviam si vol venir a xerrar una mica d'hoquei. Un veterà de l'hoquei que ara està a les banquetes. No diem res més perquè tampoc ens ha dit si vindrà sí o no. Vinga, dimecres que ve hi tornem. El parlem d'hoquei. Adéu-siau.